perseguint. Escolta, però tu també portes més llibres? Llibres selvàtics. Llibres selvàtics, Avui, amb la batallet. Llibres de dones selvàtiques. Dones que corren amb els llops. Comencem amb aquest clàssic de Clarissa Pinkola Estés. Aquest és un llibre que va sortir a inicis dels 90, que treballa els mites i contes de l'arquetip de la dona salvatge, que som totes. Tu, Fel, tu, Grasset, també sou dones salvatges. Però la Maria, la Núria, i bé, allà la Fonó i la Nina, totes som dones salvatges. I selvàtiques, també. I selvàtiques, que la societat no ens ho permet. Llavors, la Clarissa, que és una psicoanalista junguiana, porta treballant això moltíssims anys. Jo us explicaré una anècdota, només perquè sapigueu com ens va marcar aquest llibre tota una generació d'amigues que estudiàvem a Anglaterra a inicis dels 90, aleshores no hi havia mail, no hi havia WhatsApp, no hi havia res, però el nostre grup, que ara som totes cinquantines, es diu Dones que corren amb els llops, per aquest llibre. Regaleu-vos-el. Un regal que us hagueu de fer. Dones que corren amb els llops. I cada vegada que el llegiu trobareu un aspecte diferent. Antònia Vicens. Aquí, la nostra gran escriptora salvatge de les lletres catalanes, Premi d'Honor d'enguany, Premi Nacional, els darrers anys ens ha atrapat a tots amb la seva poesia, en algun estant que hem utilitzat versos seus per fer títols de llibres, però Crideu la mort errant, diguem en va, torna a la novel·la i tracta el mal com no ho he vist a ningú. Jo dic d'aquest llibre de l'Antònia Vicens, que és La mort i la primavera del segle XXI, és que ho crec profundament, com treballa la llengua, les imatges, les metàfores. És una bestialitat, llegiu-lo. D'aquests intentarem que ens acompanyi també l'Antònia. Sisplau, l'Antònia sempre... És una passada quan fullegem els teus llibres, estan tots marcadíssims. El teu llibre, quina passada! Perquè a més hi torno, La Clarice Lispector no podrà venir. La Clarice Lispector va morir el 77, si aconsegueixes que vingui, ens donen un premi. La passió segons Geach és del 64 i el traductor, un dels traductors, va dir que és el que hauria fet Kafka si fos dona i brasilenya, i també s'ha dit que seria la Marlene Dietrich novel·lista. Mira't aquest. Aquest és una dona que es passa tot el llibre conversant amb un escarbat i buscant la seva identitat. D'aquí dius que seria el Kafka. D'aquí ve. Què has trobat, Fel? La por de no tenir por. La por de no tenir por. Mira, el Fel pot anar fent cites només dels meus apunts, Jo vindré els dimarts a fer cites. No em pregunteu de res més. Jo aniré fent cites dels llibres de la Iolanda. I finalment... I tanquem amb aquest Mamàlia, l'Elisenda Solsona, nascuda a Olesa de Montserrat, que jo crec que algú nascut als peus de Montserrat pot escriure aquest llibre. Aquest llibre és un llibre que va als orígens de cadascú, que dialoga amb la infantesa de cadascú, que tracta un tema d'absoluta actualitat avui, com és els problemes que tenim de quedar embarassades, de reproduir-nos, etc., però d'una manera absolutament literària, també amb unes imatges potentíssimes. Hi ha una àvia en la novel·la, només perquè us feu una imatge d'aquestes, que es pensa que un nino de peluix és el seu net, o hi ha un nan de jardí. Ara us faré una altra confessió, jo col·lecciono nans de jardí. Què dius ara? Ara sí, raro. Sabia que hi havia algú darrere teu que... No es pot ser perfecte, Iolanda. Mamàlia, Elisenda Solsona, llegiu-la també. De fet, penso que Netflix, HBO ja estan trigant a fer una sèrie. És un thriller. Per acabar, vinga. he vist la vida mirant-me. Veus? Va.